Trec de la motxilla un porc mort, faig... I el cremo amb l'alè de drac. Joder, que loco. Mentre li dono voltes, com si les flames no em fessin mal. I quan estigui una mica rostit, el deixo sobre una pedra. Podem compartir menjar. Això sempre ajuda a crear un vincle. Home, en veritat fa bastant bona pinta. Em sap molt de greu perquè acabem de passar per un poble de gent animal que eren porcs semblants tots. Aquest porc! Bueno, aviam, no serà el pitjor que hem menjat. Primer matem la bèstia i provem la seva carn. És deliciós. Agafo la xeringa. I veieu una persona amb... No, vam de ser una persona, no? La guina menja? La guina ja ha deixat de ser vegetariana. Va dir, heu menjat persones, eh? Però no sabíem que eren persones. No ho sabíem, vaja. no ho sabíem, no ho sabíem. No, clar. Mira la sessió dels Mags Tagots completa a YouTube o a l'Spotify i gaudeix d'aquesta partida on vam jugar amb en Roger de 4 daus de 6. Ens veiem per Mirathil.